Fa uns dies els explicàvem que es presentava la programació de cultura i d'arts escèniques de la nostra ciutat per aquests mesos d'estiu, uns mesos en què, evidentment, la programació baixa una miqueta i en què algunes disciplines, com per exemple doncs, el teatre, queden en segon terme, pràcticament doncs, no hi ha absolutament res, i cedeixen el protagonisme a d'altres equipaments com la biblioteca o com els museus. Precisament avui parlarem de la programació de museus per aquest estiu i per fer-ho tenim amb nosaltres, com sempre, el Lluís Figueres, que és el director de Museus de Banyoles. Lluís, com sempre, un plaer. Gràcies, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, aquest no és un estiu qualsevol pels museus. Aquest estiu serà especial, suposo que esteu contents, perquè tot i que encara queda uns mesos perquè sigui realitat el nou museu arqueològic, sí que ja podrem començar a intuir alguna cosa i a veure doncs, com ha quedat i quina pinta farà el museu. Doncs sí, com molt bé has dit, es presenta un estiu especial. Ja ho està seguint ara perquè estem a la recta final de les obres del nou museu arqueològic. De fet, està previst que abans del 30 de juny el nou museu ja estigui acabat en la fase d'obres arquitectòniques i, per tant, des del moment que ja sabíem que aquestes eren les dates que plantejàvem, bueno, doncs, vam pensar de que la millor manera per començar que la gent ho pugui fer un tastet no, del nou museu és que vegin l'edifici. Hem d'explicar que podríem dir que són dues fases, la fase arquitectònica, que és la que acabarà ara, i la fase museogràfica, que és la de posar mobles, diguéssim, posar les vitrines, els audiovisuals, els textos, tot això aproximadament ens ocuparà un any més. S'ha de licitar, també, s'està treballant molt intensament, ja tenim el discurs, tenim el plantejament, sabem com ho volem explicar, tot això, però falta, evidentment, doncs, licitar-ho i executar-ho. Però comencem per les obres, i les obres s'acabaran ara, i llavors nosaltres la nostra idea és que el mes d'agost farem unes jornades de portes obertes al nou edifici del Museu Arqueològic Comarcal, que es titulen En Trànsit, i que el que pretenem és que la gent de Banyoles, comarca i territori pugui gaudir d'aquesta arquitectura medieval de l'edifici de la Pia Almoina, transformada ja en un contenidor que hi anirà al nou museu. La idea no és més que en una hora i mitja els serveis educatius dels museus de Banyoles faran una visita guiada pel que serà el nou museu, pels espais buits, perquè la gent pugui contemplar la bellesa que també té aquest edifici i que segurament no tornarem a veure en molt de temps, que és l'edifici buit, i poder-se passejar per les estances i habitacions del Museu Arqueològic. I, per tant, els serveis s'encarregaran de també explicar i donar pinzellades de cap a on va la museografia, de què explicaran una mica a cada sala, de que si aquí posarem la paleontologia, que si aquí anirà a l'època neolítica, que aquí s'explicarà el tema del paleolític, l'època medieval, una mica faran una mica de recorregut i també una mica pels espais de l'ampliació d'aquest edifici ampliat que tenim en el pati, que on hi haurà ubicades els serveis educatius, les aules educatives i un magatzem visitable que tindrem a la planta soterrada i que també aquest espai generarà molta activitat educativa i també de xerrades, de tallers, de cursos, vull dir que esperem que sigui un equipament molt dinàmic, com ja ho està seguint també el Museu d'Arder, ja ho era el Museu Arqueològic, però esperem que amb aquesta nova empenta de la museologia de tot el museu encara ho sigui més. Això es farà, perdó, no ho he dit, durant les festes d'agost, durant les festes petites de Banyoles, el 15, 16, 17 i 18 es faran aquestes visites guiades, si no recordo malament, el 15 a la tarda, a les 5 i a les 6, i la resta de dies, fins al diumenge, es faran de les 11 del matí i a les 12 del migdia, guiats pels serveis educatius dels museus, i esperem que a la gent li agradi molt. Amb reserva prèvia, perquè entenc que hi haurà expectació per veure com ha quedat el museu, eh? Sí, serà amb reserva prèvia. Hem fet també bastantes visites, perquè seran, si no recordo malament, d'unes 30-40 persones màxim, però si veiéssim que s'emplena totes, que pot ser, que no pateixi la gent. Nosaltres ho hem fet el mes d'agost perquè no sabem si al setembre ja ens posarem a començar la nova museografia.
És possible que si realment hi ha molta expectació, si realment hi ha molt bona acollida, ens plantegem durant les primeres setmanes de setembre potser fer algunes altres visites més per poder-ne gaudir. Veurem a veure quina és la resposta de la gent. En tot cas, deies que podrem visitar els espais, perquè sí que és important, un dels valors afegits que té el Museu Arqueològic, que no tenen tots els museus, és que tant d'interès té el contingut com el continent, com el mateix edifici. Sí, sí, és així, i per això fem una mica aquestes visites, no? Evidentment, quan el museu estigui executat, la visita jo crec que prendrà unes dimensions encara més importants, però com a edifici, realment les visites d'obres que hem anat tot aquest temps i amb algunes visites que hem tingut amb alguns dels especialistes que ens han ajudat a fer el discurs del nou museu arqueològic, doncs ha agradat molt. I la veritat és que la idea, ja des de bon començament, va sortir també una mica des de la regidoria de Cultura, de Miquel Cuenca, de dir, escolta'm, això ho hem d'ensenyar, perquè és una bellesa poder contemplar un edifici, diguem-ho així, despullat amb l'edifici pròpiament com és, no? Un edifici medieval, evidentment amb molta remodelació arquitectònica actual, però que s'ha fet, creiem, d'una manera visual molt plàstica i molt efectiva, que jo crec que agradarà molt a la gent. Per tant, suposo que contents amb el resultat, si més no, de l'obra. De moment molt. Esperem que la utilitat i que la funcionalitat de l'edifici encara ens faci estar més contents, que estem convençuts que així serà. Molt bé, doncs estarem a l'expectativa i per les festes d'agost podrem admirar com ha quedat l'edifici. Aquest serà un dels punts forts d'aquesta programació, un dels punts d'interès important. Evidentment, moltíssima gent tindrà curiositat per veure com ha quedat el museu, però tenim altres coses. De fet, la programació d'estiu ja va arrencar la setmana passada amb aquestes jornades fundus que s'estan consolidant aquí a Banyoles. Una mica, doncs, com va anar això? Va anar molt bé. La veritat és que vam tenir molta més acollida de la que ens pensàvem. És veritat que és una iniciativa recent, això vam començar l'any passat, i és un acord i un conveni que tenim amb la Universitat de Girona per transferir, diguéssim, coneixement, i en aquest cas el Museu Arqueològic, ja sabeu que és un museu que coordina diferents projectes de recerca, un d'ells és el del jaciment de la Vila Romana de Vilalba, i ja fa temps, doncs, bueno, amb els arqueòlegs, amb els especialistes i amb els investigadors que treballen al projecte, vam acordar de començar també que el museu encara apostés més per una visualització d'aquesta recerca, una eina més, que són aquestes jornades del món rural romà, i que coordinadament també amb la Universitat de Pau, doncs que, bueno, cada any s'ha decidit que es faran aquestes jornades a Banyoles als voltants del mes de juny. Esperem que l'any vinent ja les puguem fer el nou museu arqueològic. Aquesta era la intenció de fer-les aquest any, però les obres encara no ens ho han permès, per molt poc. I bé, va anar molt bé, perquè, si no recordo malament, hi van haver-hi una vuitantena d'inscrits, i que per tant han quasi doblat les de l'any passat, i molt d'interès i molt contents de com van anar les jornades. Molt bé, i no marxem del Museu d'Arder, perquè en aquesta programació també tenim una exposició temporal que de fet també ja es pot visitar des de divendres, si no m'erro, i que ja és tot un clàssic també, aquesta exposició del concurs de fotografia de la natura. 22 anys, que en realitat crec que serien 23, perquè la primera exposició era l'exposició 0, i portem 22, és el 22è concurs de fotografia de natura, que potser en realitat seria el 23è, i per tant són molts anys fent aquesta exposició, però és una exposició que, bé, podríem dir, la podríem titular de fresca, no? És una exposició molt fresca, de fotografia, que convida, diguéssim, el visitant a gaudir cada any d'una temàtica diferent que explora la natura que tenim a la comarca, però també als voltants del nostre territori i també pel món, perquè no està exclosa que el concurs de fotografia està obert a fotografiar qualsevol dels àmbits que s'hi marquin les bases arreu del món, i per tant hem tingut fotografies realment d'altres indrets molt interessants. Aquest any anava sobre els pol·linitzadors,
i per tant hem tingut moltes abelles, però també altres animals, i la veritat és que la qualitat, el jurat, així s'ho va expressar, la qualitat d'aquest any ha sigut molt gran, es van presentar crec que un total de 172 fotografies i n'hi ha exposades 36, però la qualitat ha sigut molt gran, molt viva de colors, molt viva d'animals pol·linitzadors, i la veritat també estem molt contents, i és una exposició que ens funciona molt bé durant l'època d'estiu, perquè és una exposició que no et fa pensar molt, però en canvi et fa contemplar i gaudir molt de la imatge, que és una mica el que pretenem en aquestes èpoques que vivim. I en tot cas, bona notícia, perquè ens deien els organitzadors que aquest any ha revifat el concurs, que hi ha hagut molt bona participació, i que aquest concurs estigui tan viu és una bona notícia. I acabaríem amb ja oferta més habitual, que tenim pràcticament tot l'any, però que a l'estiu suposo que també reforceu, perquè hi deuen haver més visitants a Banyoles, que són totes aquestes visites guiades. De fet, ara aquest mes de juny estàvem tenint excavacions al Parc Neolític de la Draga, s'hi faran visites, i també activitats de descoberta. Sí, mira, volia començar precisament per aquesta, perquè ja en vam tenir una, i el dia 20 de juny tenim l'altra, tenim la visita de què ens expliquen els arqueòlegs. És una visita molt interessant i que, la veritat, qualitativament, la gent que ha fet aquestes visites està molt contenta, perquè de primera mà els arqueòlegs t'expliquen què és el que estan trobant, com està evolucionant la campanya d'enguany i quins són els pronòstics i també les campanyes futures. No? Llavors, són visites que la gent pregunta molt, els arqueòlegs s'obren molt a explicar de manera molt planera tant els petits, els grans, els entesos i no tan entesos el funcionament també d'una excavació, i una excavació tan especial com és la del jaciment neolític de la Draga. I ells també estan molt contents perquè reben molts feedbacks i molts inputs també de la gent, que també a vegades fins i tot els fa reflexionar. Per tant, convidem a la gent aquest dijous 20 de juny. Si no recordo malament, això el llibret ho posa, però crec que és a les 4 de la tarda. Entenem, no sé demà si ha de ploure gaire o no ha de ploure gaire, però esperem que no, i que per tant es pugui realitzar aquesta visita tan interessant. I després, com tu dius, doncs tenim altres visites que hem programat al llarg d'aquest estiu perquè es pugui gaudir del patrimoni, dels museus i de la natura que tenim a la ciutat de Banyoles i al nostre territori. Una d'interessant, que vam començar aquest any mitjançant l'exposició a través de les pesqueres, és aquesta ruta de les pesqueres, que el diumenge 23 de juny tenim una altra, però també la tindrem el 14 de juliol i també el 24 d'agost. És una ruta que comença a la pesquera Mata i acaba a la pesquera Ginferrer, que per tant fem un recorregut per la història, també per l'entorn natural que significa també el lloc on estan aquestes pesqueres, i per tant una evolució també social d'aquests elements patrimonials tan importants que també tenim a la ciutat. I després, les típiques que també tenim per la gent de fora, però també encara per la gent que viu a Banyoles que no n'ha gaudit encara, que és la ruta del Rei Major, del carrer del Campanar, que és un itinerari, diguéssim, de vegades des del Museu Arqueològic fins al monestir, per explicar tota l'època medieval i el creixement medieval, que es puja al Campanar, que es visita l'arqueta de Sant Martirià. Parlant de l'arqueta, tindrem també, crec que és el 24 d'agost, a les 9 del vespre, una nova visita que es diu Robatori Sacríleg al monestir de Sant Esteve, que és la recreació del robatori de l'arqueta, i que sempre té molt d'èxit, que es va amb llanternes i que es fa una explicació fidedigna, bastant fidedigna, de com els lladres van fer un recorregut per poder robar aquest tresor. I acabaríem el 14 de setembre amb Nuptialis, que és aquest casament a la romana que fa molts anys que el celebrem, però sempre té molt bona acollida, i anem actualitzant també continguts segons també les excavacions del jaciment de la vila romana de Vilalba, i per tant el 14 de setembre acabaríem amb aquest Nuptialis per acabar de tot aquest refregit d'activitats que tenim als museus i patrimoni de Banyoles.
Déu-n'hi-do, Lluís, fora de càmera, quan arribaves em deies no tinc gaire cosa, per no tenir gaire cosa, Déu-n'hi-do. En tot cas, doncs, un estiu complet i amb aquesta posada en marxa, aquesta obertura de portes, millor dit, del Museu Arqueològic durant les festes d'agost. Moltíssimes gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé l'estiu. Igualment. Molt bé, doncs ja ho saben, diverses dates per apuntar a l'agenda, 15 i 16 d'agost, aquestes portes obertes al Museu Arqueològic. Demà mateix, 20 de juny, aquesta visita també al Parc Neolític de la Draga amb les explicacions dels arqueòlegs i moltes altres dates que podran refrescar i recordar. Sempre els animem a consultar el llibret de la programació o, si més no, també les xarxes i pàgina web dels museus de Banyoles o de l'àrea de cultura de l'Ajuntament.